L'excusa que utilitzen, la Dana. Anem a veure què passen els pobles afectats per la Dana. Beniparrell, CEIP, Blasco i Bàñez. La comunitat educativa està molt enfadada amb vostès. Per què? Perquè són incapaços de donar solucions per als problemes que tenen del transport i d'infraestructures. Mire, demà mateix se concentren. Anem a recordar els problemes que tenen amb el transport. No complís l'horari habitual i no arriben a l'hora als centres educatius. S'han avariat els autobusos més de 5 ocasions en 2 mesos. Ha canviat les rutes sense avisar. El conductor no sabia la ruta que havia de fer. Han anat sense monitors moltes voltes. És constantment. I les solucions que han posat vostès no són cap, ni des d'inspecció ni des de la Direcció General de Centres. Però ara, si això és deixadesa, anem a veure què passa en l'obra. Vostès, en l'obra, després de 6 mesos, no han fet res de res. Al principi van dir, passem el col·le de nivell groc a nivell roig, és a dir, no apte. Després, 2 mesos després, no s'havia actuat. 3 mesos després, la conselleria diu al centre que no s'ha obert cap expedient, ni per fer l'obra ni per instal·lar barracons. 4 mesos després, resposta de vostè mateix, no hi ha conclusions dels estudis estructurals. 5 mesos, l'AMPA presenta una reclamació per problemes de transports, d'horaris i d'infraestructures educatives davant el síndic de Greuges. 6 mesos després, visita d'un tècnic per realitzar proves al soterrani. I ja està, Beniparrell, ja està. No hi ha cap solució per al seu centre educatiu afectat per la Dana. Vostès retallen, s'escuden i davant tot això ja tenim clar que tenen un full de ruta per empitjorar la qualitat de l'educació pública, degradar-la per crear una educació de primera i una educació de segona. Tornar a un model per fer que els ajuntaments que són de la seva corda, ells sí que tindran les obres educatives.